La secció de natació del Club Natació Granollers ha presentat 5 noves incorporacions pels equips absoluts del club, tant en el masculí com en el femení. Palmira Chaparro, Lluís Escrits, Júlia Pujades i Carla Seco viuran la seva segona etapa al club, mentre que Raül Betancor arriba procedent del Sant Andreu. Les instal·lacions de l'empresa Lleal a Granollers han estat escenari aquesta tarda de la presentació oficial dels nous fitxatges de l'equip absolut de natació del Club Natació Granollers. 5 incorporacions que arriben per fer pujar el nivell de l'equip i lluitar per l'ascens, tant en masculí com en femení. Nos van a aportar experiencia, sobre todo, y sobre todo calidad. ¿Vale? Son enormes los nadadores que han venido este año y la verdad, tanto a nivel colectivo, ya lo dije antes, conseguir mantener la copa de la primera división de los chicos, las chicas subir a primera división y a nivel individual algunos ser internacionales, finalistas de campeonato de España y sobre todo aportar experiencia y que le viene a las categorías inferiores les viene muy bien, muy bien. Són, a més, cares conegudes al club granollerí, ja que 4 d'ells són exnadadors del club. Palmira Chaparro, Lluís Escrits, Júlia Pujades i Carla Seco tornen a la que ha estat durant anys la seva casa i ho fan engrescats amb el projecte que els ha presentat el Natació Granollers. Porto des del 2009 lligat al Club Natació Granollers, però per motius personals he marxat 4 anys. He estat al Centre del Rendiment a Sant Cugat i al Club Natació Sant Andreu, un dels millors clubs de natació a nivell estatal, i doncs, durant aquests 4 anys he après moltíssimes coses, tant a nivell esportiu i professional, i ara doncs, torno a casa perquè estic molt interessat en el nou projecte que s'està fent al Granollers, on s'escolta i es respecta molt el nadador absolut, se'l recolza al màxim i hi ha un equip tècnic superpotent on ens ajuda a cadascú a nivell individual. Vaig marxar del club sobre el 2019 i me'n vaig perquè estava al CAR i altres coses. Llavors vaig decidir anar-me'n a la Natació Terrassa, vinc d'allà, i aquest any he tornat perquè em fa molta il·lusió tornar al club on he estat sempre, des de petita havia estat aquí, i també estar amb els entrenadors amb els que sempre havia estat és molt important per mi i ajudar també a que els petits del club et vegin com a un referent per poder-los ajudar en un futur. L'únic nedador que debutarà al club granollerí és Raül Betancor, procedent del Club Natació Sant Andreu. Un equip que puja al nivell i que suposa un salt de qualitat per la secció. Un salt de qualitat que s'explica amb el patrocini de Lleal. Nosaltres estem molt, molt contents, la veritat, de col·laborar amb el Club Natació Granollers. Primera, perquè ja us ho dic, és un projecte que també ens estimula molt, perquè són nanos amb molts valors, amb molta disciplina, amb molt esforç, i bueno, ja li agrada col·laborar amb Natació Granollers, perquè, bueno, perquè amb aquesta ajuda doncs, la veritat està molt agraïts, perquè hem pogut tirar endavant projectes que després del Covid van tenir molts problemes amb mantenir el club i tot. La veritat és que estem molt contents, estan donant bons resultats i veiem que, bueno, que francament estan molt agraïts també, per tant encara ens fa més il·lusió. Una presentació que ha comptat amb la presència del president del Club Natació Granollers, Toni Gili, i que serveix per donar el tret de sortida a la nova campanya 2024-2025 a la secció de natació del Club Granollerí. I les Franqueses del Vallès ha homenatjat aquest dimarts a la tarda els esportistes del Club Twirling i el Club Natació pels èxits aconseguits aquesta temporada. Un acte que també ha servit per retre homenatge a Joel Montava i Marta Vila. Últimes recepcions esportives de la temporada a les Franqueses del Vallès. Aquest dimarts a la tarda l'Ajuntament va voler reconèixer els èxits dels esportistes de fins a 3 clubs del municipi, el Club Twirling, el Club Natació i el Club Handbol, tot i que aquest últim va ser un reconeixement individual per l'entrenador del club franquesí, Joel Montava, que va disputar el Campionat d'Espanya Autonòmic dirigint la selecció catalana infantil. Montava i el seu equip van aconseguir el títol de campions d'Espanya. A nivell de currículum és un pas i la veritat que és un altre món, perquè al final estàs amb els millors de Catalunya i és una altra manera de treballar, on també has d'apretar una miqueta també personalment i et fa créixer també, i bueno, és un pas endavant que a tot entrenador li agrada. Les noies i els nois del Club Twirling Les Franqueses van poder celebrar els èxits de la temporada en equip artístic Junior Elite i equip artístic Infantil Base, a banda de celebrar també els èxits individuals aconseguits per una quinzena d'esportistes de la base del club.
La veritat que sí, que estem molt contents i molt orgullosos de tota la temporada que han fet els nostres atletes. La veritat que aquesta temporada també va culminar amb l'organització d'un campionat d'Espanya base, on totes les nostres atletes més petites van poder gaudir doncs, del que era un campionat a casa, i la veritat que els resultats han sigut immillorables. El Club Natació Les Franqueses seria un altre dels protagonistes d'aquesta recepció, i en concret l'equip màster de natació artística, que aconseguiria el títol de campiones de Catalunya en rutina combinada, tot i reconèixer que aquesta no ha estat la seva millor temporada. L'esforç és molt important, a més van haver-hi molts imprevistos durant la temporada, perquè vam haver de canviar el ball moltes vegades per baixes i tal, però al final estem supercontentes del resultat que hem obtingut i de totes les fites que tenim en un futur. Per exemple, l'any que ve volem anar a Singapur als Mundials, o sigui, tenim moltes fites i aquest any som un grup més nombrós. Per últim, i també en el món de la natació, la nedadora màster franquesina Marta Vila va ser reconeguda pel Sotscampionat d'Europa en 800 metres lliures o el Campionat d'Espanya d'hivern en 400 lliures i 400 estils. Tot i que, com les seves companyes, reconeix que la temporada podria haver estat millor. Vaig començar superbé i estava entrenant molt fort per fer el Campionat d'Europa a Belgrado aquest estiu, però a falta de 3 setmanes, amb una travessa a Begur, vaig caure a l'arribada i em vaig fer un esguinç a les costelles. Per tant, vaig arribar a Belgrado super fluixa de forma perquè no havia pogut entrenar. Tot i així vaig quedar cinquena, però és aquella sensació de hauria pogut fer primera o segona si hagués pogut acabar d'entrenar tota la temporada correcta. Unes recepcions que han posat aquest dimarts al seu punt i final i que obren de manera oficiosa la nova temporada 2024-2025.